El recorregut serà, sortim d'aquí a Sant Simple, anirem fins a la Font dels Albes, després travessarem cap a la Font de Can Vendrell, baixarem cap a Can Maspons de la Vall, allà ens pararem allà al Roure, que també, encara que no sigui una font, doncs és maco de veure i interessant, i més per la canalla. Allà baixarem baix al torrent de la Vall, que hi ha una resclosa que baixa molt aigua encara, tot i ser estiu i fer molta calor, i a sota la resclosa, a 25 metres, hi ha un gorg amb un saltant de 10 o 15 metres, que és maco i és una cosa diferent, que no és font, però allà es podrà observar també com les cases de pagès d'abans això aprofitaven els racons i l'aigua per poder regar i sobreviure. D'allà anirem cap a Can Maspons de la Vall, travessarem cap a la Font de Brió, que serà l'última font que veurem, i cap aquí. Aquesta va ser la proposta del conservador local de patrimoni, Pere Siurans, per a la segona bicicletada al casal Es Mou del casal parroquial. Amb la sortida pel Serrat, l'entitat repetia la passejada en família que es va fer l'octubre passat al Rieral, en final a l'ermita de Santa Justa. Ahir Siurans va guiar una bicicletada amb força nens i nenes i amb molta calor per algunes de les fonts de Santa Eulàlia, que en els darrers anys ha decidit situar al mapa. Algunes recuperades i redescobertes per a ell mateix, com la Font dels Albes o altres que han comptat amb la col·laboració de l'Ajuntament, com en la Font de Can Vendrell. La sortida es va estructurar a l'entorn de les explicacions de Pere Siurans, d'una sèrie de textos bíblics seleccionats per Jaume Galobart i d'un joc de pistes per als infants. No va faltar aigua en càntirs per recuperar-se de l'esforç, ni tampoc propostes curioses com plantar un arbre a la primera font de la passejada. Molt al final, un petit plogim va aparèixer de forma tímida, però no va afectar en cap cas a la bicicletada familiar, a la que van participar una trentena llarga de ciclistes.